53 edició de la Fira del Llibre de València presentem Germans, un àlbum il·lustrat de Rocío Bonilla que ha estat publicat per Edicions Bromera. Rocío, benvinguda. Hola, bona tarda. Germans, eh? Germans. Presenta un llibre un tant especial, perquè esta part de la coberta és verda i esta part de la coberta és groga, eh? Sí. Sí, és un llibre reversible perquè parla de les relacions entre dos germans, una germana gran i un germà petit, i està inspirat en els meus fills perquè jo a casa tinc una inspiració inesgotable. I sempre m'han fascinat les històries entre germans, no? No només aquest amor i aquest odi, no? Aquesta dicotomia amor-odi, sinó també el gelos, també aquesta complexitat, no?, de les relacions. Però sí que és veritat que cada vegada que hi ha un conflicte entre els dos i arriba la mare o el pare i pregunta què ha passat, normalment ens trobem dues històries completament diferents, no? Són dues versions que no tenen res a veure, sembla que no sigui ni el mateix lloc ni les mateixes persones. I per tant és reversible per aquest motiu, perquè jo penso que en relacions amb germans era molt important assenyalar aquest punt, no?, de que cadascú té la seva visió de la història. Anem a ensenyar-lo, perquè així és el germà que veu a la germana com un rinoceront. Això és cert o ha sigut això qüestió de la mare? Hi ha una part de dramatització, eh? Perquè val a dir que les primeres presentacions que fèiem, jo duia el meu xic, que té 10 anys, es diu Enric, i quan feia la contacontes explicava la història, l'Enric em deia: mama, em fa una mica de vergonya perquè jo tot això no ho faig, eh? I la gent es pensarà que jo faig tot això. Així el tenim. Sí que hi ha una part de dramatització, lògicament, sí. Perquè el que sí que es busca és reflectir aquestes situacions en escenes quotidianes que la gent se senti molt, molt identificada. Un poc tendre, perquè sí, és ballarina de ballet. Sí, però ell la veu molt avorrida. La meva germana és molt avorrida. En canvi, jo sí que sóc divertit. Però clar, la germana no el troba tan divertit, el troba un pesat. Per això tots els germans veuen a l'altre germà o a l'altra germana, sempre es veuen avorrits. Sí. Bueno, es veuen moltes coses, eh? Bé, i així tenim, me van passant, i fins que arribem al mig del llibre. Sí. Que hem de donar-li la volta, no? Cal donar-li la volta, però jo penso que al final... Jo al final no l'explicaria, eh? No l'expliquem. Anem a deixar-la ahir. Sí. El que sí que podem ensenyar és que, com és reversible, eh? Així tenim que és la germana que veu el germà... Com un mico. Com un mico, eh? Anem a ensenyar-lo, però no anem a ensenyar el centre. El centre no l'anem a ensenyar, eh? Així. El tenim. Ahí. Ens anem trobant situacions similars, però amb la versió de... Qui diria que la germana és un rinoceront, eh? Així el tenim, i que ara comença a veure el germà que l'hem vist a des, que així és un micus. Així el tenim. I fins així podem comptar. Ja està, no comptem més. Com ha estat el treball de creació? Doncs ha estat molt llarg. Ha estat l'àlbum, amb diferència, que m'ha ocupat més temps, perquè jo soc relativament ràpida treballant. Jo, per exemple, àlbums anteriors, com La muntanya de llibres més alta del món, els vaig fer en 3-4 setmanes, pràcticament, i en canvi aquest m'he estat ben bé mig any. I molta feina prèvia a començar a dibuixar, és a dir, molta literatura, molt veure situacions, anar descartant, anar ampliant... Però la història la tenies clara. Sí. Tenia clar que volia escriure una història sobre germans, però no una història lineal, sinó explicar situacions, no? Explicar la complexitat. De fet, la idea era explicar una visió 360 graus de la relació de germans. Llavors, tota aquesta feina prèvia ha estat en decidir, prendre totes aquestes decisions de quina era la millor manera d'explicar-la, que per mi ha estat aquesta estructura. Tenies clar també des del principi, també te va costar molt trobar l'il·lustració, trobar la paleta de color o això? Home, sí, va ser un procés. Tot és un procés. Tu de principi pots tenir idees, pots tenir inputs de com realment, de com vols que sigui, no? Però el procés et va portant cap a una banda, cap a una altra, sí. Ja tens feedback dels lectors? Sí. Sí, sí. Doncs mira, tot molt bé, perquè normalment quan parles més amb els lectors, que és el motiu de les presentacions i tots els esdeveniments que fas, contacontes, etc., quan estàs signant, hi ha una cosa que em passa amb aquest àlbum, i és que quan estan els pares, mares, fills i germans a la cua, tothom els sents dir: ai, mira com la germana, ai, mira com els meus fills, ai, mira com la meva germana i jo, o com els meus nebots. És a dir, te n'adones que és un llibre que tothom
en una escena o a l'altra troba un punt de sentir-se identificat, i això és molt complet. Ara tenim germans, continuarem amb més històries familiars? Ja veurem. Ja veurem. Deixem temps, ara fa tot just un mes que ha sortit. De moment t'has esgotat, no? De moment sí, estic païnt encara, germans. Estem presentant, ha tingut una acollida... Païnt i gaudint. Sí, sí, perquè realment està tenint una acollida genial, o sigui, estem supercontents. I ha estat un dels llibres més venuts de Sant Jordi, de fet l'àlbum il·lustrat més venut el dia de Sant Jordi. I païnt, ja et dic, això i ara... Això com se viu? Amb molta satisfacció, perquè realment recollir els fruits de tot un procés de feina tan laboriós és molt agraït. Esperava l'acollida que ha tingut el llibre. Jo sempre tinc... pot sonar una mica... però jo sempre tinc molta confiança en la feina que faig. No? Jo quan decideixo fer un àlbum, m'hi deixo la pell i aposto 100% per la feina. Però quan t'acabes ja no és teu. No, és la màgia de l'àlbum també, no? Que tu el fas amb una intenció, però en el moment que surt de les teves mans és imprevisible on pot acabar i amb quines interpretacions. Però bé, de moment estem molt contents. Germán, Rocío Bonilla, el meu germà és un mico, la meva germana és un rinoceront. Un plaer haver parlat amb tu, enhorabona per l'acollida i per l'èxit al Sant Jordi, i que vinguin molts germans i altres històries il·lustrades i escrites per Rocío Bonilla. Esperem que sigui així. Un plaer, moltes gràcies.